es diu Mals de primavera i parla de lo que ens passa a homes, dones, gais i heteros a la primavera quan sortim al carrer i allò comença el bon temps i la gent comença a ensenyar la cuixa. Homes i dones, Tothom, Però, exactament. Però des d'una perspectiva una mica hetero-vikinga. Ja no dic res més. Comencem. Quan camino pel carrer em miro a totes les dones i si al cap del dia hi penso crec que fan una de sola. N'hi ha de tímides i engrescades, de primes i reforçades, n'hi ha negrins de tots colors, d'ulls blaus, verds, grocs i marrons. Jo voldria, oh Déu meu, ser el marit de cadascuna, l'amant de les més pures i el xicot de les cornudes. Olorar les pèls roges, encetar les més honroses, fer feliç entre els llençols a les eugues poderoses. Tenir la seguretat de l'amo de la mar brava i engegar amb una carícia la luxúria feminada. M'agrada la Maria, m'agrada la Raquel, m'agrada la Cristina i me la miro pel carrer. Passeig de Gràcia pel migdia és una bogeria. Són els mals de primavera, tinc ansietat. Tinc ansietat. Tinc ansietat. Tinc ansietat. Jo voldria un botó al costat de les costelles que no distingís fatiga, estat d'ànim o dia, que apretant-lo jo tingués la força d'una tormenta i amb la mirada calenta posar-los la pell d'espiga i acariciar les pells diverses, potser pigues disperses i pits amb mugrons sobtats, esponjosos i enrocats. Descobrir de cada dama el secret de l'entrecama i viure cada trobada com la primera vegada. Anar de cada família a l'indret on és més vella i fer-la ser una princesa mentre gemega encesa. Ser l'heroi del fet carnal, però ningú a fer-li mal. Deixar-les esparrucades, però felices i extenuades. Tinc ansietat. Tinc ansietat. Tinc ansietat. Tinc ansietat. Ese solo. Qué ansietat. Qué alegría, qué alboroto. Gracias.